Bona tarda, benvingudes i benvinguts a la primera sessió d'aquestes trobades joves sobre el lloguer i l'accés a l'habitatge per part de les persones joves. Aquestes jornades tindran tres sessions, avui i el 10 i 15 de febrer, i aquestes sessions bàsicament estan dedicades als ajuts i serveis per l'habitatge i alternatives d'accés a l'habitatge, pensant sobretot en el col·lectiu juvenil. Aquestes jornades estan organitzades des del Consell Comarcal i des de l'Ajuntament de Mataró, concretament des de les àrees de joventut i des de les àrees d'habitatge. I ens acompanya en Daniel Hurtado Díaz, regidor de Joventut i Emancipació Juvenil de l'Ajuntament de Mataró, la senyora Sarai Martínez Vega, regidora d'habitatge de l'Ajuntament de Mataró, i el senyor Marc Bosch de Dòria, conseller delegat de Serveis a les Persones del Consell Comarcal del Maresme. Bé, bona tarda a tots i totes. Jo només volia donar-vos la benvinguda a aquestes jornades d'emancipació per l'emancipació jove. Com sabeu, l'emancipació és un aspecte molt complex i que l'últim pas d'aquesta emancipació és poder accedir a un habitatge. Doncs per això estem avui aquí, per aprendre, per escoltar els experts de quin és l'estat de la qüestió, com estem els joves. Venim d'una crisi del 2008 que es va marcar molt. Quan començàvem una mica a sortir, va venir la crisi del Covid i tot això doncs, es demostra també que el percentatge d'emancipació juvenil ha passat del 30% fa 10 anys a la mateixa el 15%. Això doncs, hem de treballar molt conjuntament totes les institucions que avui estem aquí perquè puguem doncs, ajudar-vos, donar-vos alternatives al lloguer, a la compra, explicar-vos quins ajuts tenim, explicar-vos també quins són els vostres drets com a joves, que molts cops doncs, no tenim accés a aquesta informació i aquesta falta d'informació ens fa que molts doncs, tinguin aquest punt de no saber què hem de fer per accedir en aquest lloguer. És per això que hem organitzat aquestes jornades, esperem que les gaudiu, que us siguin de profit, que us ajudin en el vostre camí de l'emancipació i doncs que estem al vostre servei, com a servei de joventut, perquè faci falta poder contactar amb nosaltres a cada tema. Sí, efectivament, em reitero les paraules del regidor Hurtado, de regidor de joventut. En primer lloc, també donar-vos les gràcies per estar aquí i també donar les gràcies a l'Observatori DES i al Consell Nacional de Joventut i a totes les persones que ens informarà com l'Oficina Local d'Habitatge i l'Oficina Local del Maresme, així com totes aquelles entitats que d'alguna manera mostren el canvi també en aquest sistema no tan complicat entre Junta de Joventut i Ajuntem Habitatge, que serveixen simplement per canviar les lògiques d'alguna manera del futur. Jo espero i desitjo, com bé ha dit el regidor Hurtado, que no només serveixi per assessorament i informació en el nostre camí fins a aquesta emancipació, quines eines tenim, quines eines desenvolupem des de la pròpia administració pública, l'ens local que assumim la responsabilitat, una servidora des d'habitatge, que hem tret una i altra vegada accions, com delimitar els preus de lloguer, ampliar el parc públic d'habitatge per tots els joves, sinó també que serveixi sobretot per empoderar-nos d'altres realitats que serveixen a la nostra societat, com el projecte del bloc cooperatiu, una cooperativa de llogaters i totes les altres qüestions que serveixen per aquest futur. Així que gaudim, em poso a disposició de tots vosaltres perquè podeu necessitar en aquesta matèria i en qualsevol altra i desitjo que ens serveixi per apoderar-nos a tots junts. Gràcies. Molt bona tarda a tothom. Com a Consell Comarcal del Maresme doncs, us agraeixo també la participació en aquestes jornades, la gent que ha organitzat, els participants i els assistents. Penso que seran unes jornades molt interessants i molt profitoses. Segur que podem aprendre molt i conèixer estratègies doncs, per millorar això que diem doncs, l'accés a l'habitatge, l'accés i el manteniment a l'habitatge, que l'habitatge tots sabem que és un dret, ens omplim la boca de dir que és un dret, però és un dret que no el tenim prou garantit, així com hi ha el dret a l'educació, el dret a la sanitat públiques, el dret a l'habitatge doncs, encara no el tenim del tot garantit i ens hem de conjurar totes les administracions públiques doncs, per donar suport especialment en el sector del col·lectiu joves doncs, on impera la precarietat laboral i
i és més dificultós doncs, poder accedir a l'habitatge. Aquestes jornades estaran compostes de tres dies, que penso que donaran unes eines interessants doncs, de reflexió i també per poder treballar aquesta qüestió, com és la diagnosi que es farà avui, les eines disponibles per part de l'administració que es farà el proper dia, no? Els serveis que ofereixen les oficines d'habitatge territorials de Mataró o de Maresme, i per últim, l'últim dia serà molt interessant conèixer noves formes d'habitatge, cohabitatge i noves estratègies doncs, per tots tenir accés a l'habitatge. I d'aquesta manera, la col·laboració entre totes les administracions i entitats doncs, poder a poc a poc doncs, anar garantint aquest dret a l'habitatge que tots volem. Doncs, moltes gràcies i que vagi molt bé les jornades.